Bé, molt bona tarda a tothom. Deixeu-me donar-vos la benvinguda a l'Espai Onada. M'acompanyen a la taula Joan Ferrer, Manolo Milian i Josep Sanatón. I si algú no em coneix, jo soc Miquel Àngel Pradilla, soc el company de Ramon París en esta aventura editorial d'Onada Edicions. Ramon excusa la seva assistència, està en un procés mèdic que necessita pau i tranquil·litat i per tant l'hem eximit, tot i que li feia moltíssima il·lusió. Bé, com que les meves paraules seran les més prescindibles de totes les que es diran, jo intentaré ser rigorosament protocolari i bé, com que no me'n sabré estar del tot, sí que els diré algunes cosetes. Sobretot referint-me a l'Espai Onada, d'una banda, al projecte editorial d'Onada Edicions i també, per descomptat, a les dues persones que són referència en relació a la publicació que avui presentem, a Manolo Milian, el biografiat, i a Josep Sanatón, l'autor. Bé, en relació a l'Espai Onada, jo us vull anunciar, i confio que acaba el setembre, ben entrat setembre, tindrem una notícia més precisa, que estem plenament decidits a impulsar un punt de trobada, un espai de trobada dedicat a l'anàlisi i la reflexió sobre temes d'interès rellevant. Un espai de debat que ha de posar damunt la taula qüestions transcendents, o potser no tan transcendents, però qüestions que interpel·len una ciutadania que cada dia diríem que està més desorientada. Per tant, aquest espai i aquesta activitat la volem fer de la mà de persones de referencialitat inqüestionable, a propòsit de la seva obra o a propòsit de la seva implicació sociopolítica. Ha de ser un espai ideològicament transversal, això sí, des d'una mirada valencianista, que voldríem mirar de situar tota una sèrie de temes d'interès general. Per tant, volem que siga una activitat d'excel·lència amb 8-10 actes anuals, una periodicitat mensual, que puguen captar l'atenció de les persones inquietes socialment i intel·lectualment en l'àmbit de Benicarló i en l'àmbit comarcal. Per descomptat, una mica és una activitat més en el marc d'aquest projecte que Onada té també de la mà de l'Ajuntament de Benicarló, de situar, diguem-ne, Benicarló a l'epicentre, diguem-ne, cultural del territori, on hi ha una pedra de toc molt important, que són els Premis Ciutat de Benicarló, dels quals se'n tindran notícia de seguida, perquè estan avançant en una, jo diria, en una magnífica, en una seguida magnífica. Bé, ha arribat Ramon París i desmentix, per tant, tot el meu preàmbul que he fet sobre ell. Bé, Espai Onada. Onada Edicions. A veure, com a direcció científic d'Onada, voldria situar el llibre en el context del nostre projecte editorial. I dic projecte, tot i que jo diria que avui ja és una realitat tangible. Estem parlant d'un projecte editorial que ha posat al mercat al voltant de 400 obres, acabarem el 2017, perdoneu, en 400 obres al mercat, de les quals un 50% són de territori. Per tant, és una pluja fina de coneixements que han caigut en el territori els darrers 12 anys que, sense cap mena de dubte, amb una visió de perspectiva, serem capaços de valorar-la en la seva justa mesura. I bé, en el marc d'Onada, en el marc d'aquest projecte, tenim una col·lecció, i ara m'anant directament ja cap al llibre, que es diu Gent Nostra, la col·lecció Gent Nostra. Bé, un dels patrimonis més importants que tenim són les persones. Això em sembla que és molt clar. La nostra hipòtesi és que enaltir les persones és enaltir el territori, especialment les persones que han esdevingut personatges, en el bon sentit de la paraula, i personatges que han portat el territori a la maleta allà on han estat. Al territori li ha estat difícil crear personalitats, personatges des del territori, però també n'hi ha, per descomptat. Però sobretot la sortida fora del territori ha acabat creant tota una sèrie de trajectòries d'excel·lència que volem reivindicar claríssimament. La col·lecció Gent Nostra
gent nostra estableix un territori. El territori és aquest territori on ha de treballar, interautonòmic, que és el territori de la diòcesi de Tortosa, les comarques de la diòcesi de Tortosa, Terres de l'Ebre Nord valencià. La col·lecció va començar amb força i vam fer 4 biografies vinculades sobretot a gent de Terres de l'Ebre, on, diguem-ho així, els ajuntaments, institucions han entès molt bé la nostra proposta. Manuel Pérez Bonfill, literat i home de cultura, important. Gerard Vergés, un dels poetes més importants de la nostra llengua i un gran intel·lectual. Jesús Massip, l'historiador i arxiver de Tortosa. Joan Panissell, un ceramista, un artista internacional. I l'any passat vam inaugurar una nova sèrie. Els llibres que els he dit és una sèrie minor, més modestos, i ara hem inaugurat una nova sèrie que la vam inaugurar, la sèrie Mayo, que la vam inaugurar precisament l'any passat amb personatges del nord valencià, que era Carles Santos. Un llibre del qual estem molt contents, d'Alicia Coscollano, que va fer un magnífic treball, un llibre en què hem fet molta festa amb l'autor, perquè la idea sobretot és poder fer festa amb l'autora, per descomptat, i amb el biografiat. Perquè la idea és poder fer festa amb les persones que són biografiades. La idea de gent nostra és fer treballs sobre gent en vida. Quan una mort sempre hi haurà temps per poder fer-li retrats. Però en vida és quan volem enaltir en aquestes persones. Bé, Josep Sanabdon és una persona de la casa, de solvència contrastada, tots ho sabeu, és un dièsel que l'hem pogut trobar a bona part de les mogudes culturals pericarlandes i del territori. Sempre des d'una discreció i des d'una prudència genètiques, ja el coneixen, s'ha mostrat extraordinàriament col·laboratiu amb el projecte Donada. De fet, és el director de la col·lecció Narratives i és la persona que ens assessora i que ens explica les bondats i també les maldats dels manuscrits que ens arriben. I per tant, des que és una persona de la casa i una persona, a més a més, del nostre entorn emocional, també li volem retre, diguem-ne, gratitud pública en aquestes paraules. Tant volem explicitar el nostre agraïment. I en relació amb el llibre també volem dir una coseta, i és que ell s'ha cenyit sobretot a les indicacions que li hem donat i a l'espai que li hem assignat. Perquè són llibres que tenen, diguem-ne, una arquitectura prèvia, i no li demanaven de fer com hauria pogut fer, perquè el personatge donava de si, Manolo Milian, una enciclopèdia al voltant de l'autor. El que li demanaven de fer era bàsicament un treball on pogués fer els grans traços de la trajectòria vital i professional de la persona. No és una anàlisi crítica, en definitiva, de la seva trajectòria, però les persones que llegiran el llibre podran fer-se una idea, talment com en Carles Santos, de tota una sèrie d'itineraris vitals i professionals en què la persona objecte del treball ha participat. Per tant, jo crec que se n'ha sortit molt bé i també per això vull reiterar la nostra gratitud pública. I Manolo Milian, acabo aquí. Manolo Milian, de fet, jo l'he conegut a propòsit del llibre, l'he conegut personalment, per descomptat que el coneixia des del punt de vista intel·lectual o fins i tot comunicatiu. Manolo, vull recordar la vegada que vam pujar a Morella amb uns amics comuns per tal de proposar-te la possibilitat de fer-te una biografia d'aquestes característiques en aquests moments, amb convindre que la persona que se'n podria fer càrrec per coneixença i també amistat personal era Teudo Sangüesa, l'enyorat Teudo Sangüesa. En aquests moments, i vull tindre un record també per Teudo avui aquí, es va produir la malaltia que va propiciar el seu traspàs. Per tant, és en aquell moment en què jo vaig conèixer els altres dos, en definitiva, i se'm va posar el fil a l'agulla per tirar endavant el projecte. Manolo és una persona, diguem-ne, jo l'he reconeguda com una persona
molt més pròxima del que pot semblar d'entrada, del seu discurs ben trebat. És una persona pròxima, una persona empàtica, una persona càustica en determinats moments, d'uns coneixements enciclopèdics, d'un verb esmolat i tremendament fluid. És una persona que m'ha satisfat conèixer moltíssim. I sobretot jo volia destacar una cosa, i és la sintonia extraordinària que hem acabat tenint amb el projecte col·lectiu d'Onada i personal meu, en el sentit de visualitzar un territori d'una història antiquíssima, que és aquella que es remunta a l'antiga i l'Arcabònia, que ens porta als nostres dies, amb unes dinàmiques administratives que l'estan d'alguna manera segmentant, però que manté una vigència antropològica claríssima en el parlar, els costums, la manera de fer, etc. La sintonia en Manolo ha estat extraordinària i les converses amb ell han estat extraordinàriament enriquidores. Fins aquí és on jo volia parlar. A partir d'ara el que farà serà Joan Ferrer comandar d'alguna manera la sessió. Res més. Moltes gràcies per la vostra assistència. Bueno, en principi vaig parlar amb Josep, va comentar que podem fer un poc la moderació, la tarda d'avui i la presentació d'aquest acte i vaig entendre que era únicament, diríem, per la coneixença que tinc dels dos personatges, de l'entrevistador i de l'entrevistat, l'autor i el protagonista de l'obra. Manolo Milián, efectivament, va ser Teudo Sangüesa el que es va presentar fa molts anys, quan va començar la història del dissabte, fa 21 anys, per enguany, crec, ja. I gràcies a allò, que és la persona que hauria d'estar aquí, o que allò pot ser de Josep o el lloc meu, en cas de que Josep hagués fet l'obra igual. I efectivament, el que volia dir, la veritat és que l'enyorem molt, vull dir que és una persona que penso que aportava a la dinàmica nostra del que és el semanari, era una cosa d'estar contínuament mobilitzant gent per fer coses i això és el que ara potser potser es nota una mica falta. Hem parlat a vegades del Vicent, que està aquí també. Manolo serà avisat també en seguida engatussar per la història que tenim aquí. Tots els anys fèiem algunes jornades, fèiem alguna trobada al voltant de novembre, quan complim l'aniversari, que recordes, Vicent, que solien fer algunes jornades, algunes trobades i Manolo, ell que estava superrelacionat a Barcelona en tota la premsa i en tot el món de la comunicació, sempre trobava lloc per a que vingués algun dels personatges de fa 20 anys que podien ajudar-nos una miqueta a donar llustre en aquella festa i després els sopars, que sempre s'apagaven en algun sopar que voldria estar fins a les 2 o les 3 de la matinada. I un poquet el que vos puc dir jo de Manolo, a part del que tot el món sap, perquè és una persona molt coneguda i poques coses es poden dir, simplement jo el que havia notat aquí un poquet era el que jo he notat en ell, per exemple, quan ens hem vist, i ara amb ell ja tenim més comunicació, perquè jo també tinc algun lligam per evitar, i tal, és l'amor per aquest territori. Manolo realment és una persona que fa molts anys que viu a Barcelona, però el que no ha pogut evitar mai és sentir-se morellà. I potser potser quan Alejandro Hernández, com és Hernández? No, l'apellido Alejandro, tu gendre. González, perdona. Quan Alejandro González va dir que tu eres el Morella Universal, evidentment potser jo ho van centrar, que era una miqueta de lo que se tratava. Doncs molt bé, és això, o sigui, que és una persona, quan dices un llibre d'ell, el que més sorprèn per damunt de tot és l'extraordinària memòria. Jo és que no sé si és que ho tens escrit o és realment un arxiu que el portes incorporat contínuament, sí? Doncs és algo sorprenent de veritat, com se poden arribar a recordar tants noms, tantes dades. I clar, jo dic que és cert, perquè molts d'estos estan vius i ho podrien desmentir-se. O sigui, que segurament és veritat, no hi haurà ningú que dirà que el que diu Manolo no és cert. I és al·lucinant, de veritat que és algo que és extraordinari. Jo crec que qualsevol cosa que publique o qualsevol cosa que es publique sobre ell no podem deixar de llegir-la perquè, sobretot la gent que tenim una edat, que ja recordem perfectament els moments que ell explica dels anys 70, dels anys 80, ho van passar, estaven ahí. El que passa és que no m'enterava de res, jo no tenia ni idea de lo que se estava haciendo, que és el que ens conté ara Manolo, i efectivament, possiblement el que avui estem vivint és el que era d'aquella època, el que era d'aquell moment.
I bueno, això, o sigui, penso que és algo realment importantíssim tindre una miqueta aquesta consideració de reconèixer-nos en aquell temps passat, encara que no fórem protagonistes de res nosaltres. Jo respecte, una de les notes que havia notat, perquè llegint el llibre este i també el dels Mons Trencats, que vas explicar fa poc, me llamava molt l'atenció, o sigui, tu era com que te ofereixes o sempre has pensat que és una persona especial i ideal, potser per a edificar ponts. O sigui, que creus que és una miqueta la teva missió o que possiblement és el que hauries de fer. Jo dic edificar ponts, no ho sé, però trencar murs els has trencat tots. Perquè vas estar al mur de Berlín, vas estar a la caiguda del franquisme, has estat en tots els trencaments de murs grans que han hagut últimament. I penso que això potser seria una de les característiques també que podríem destacar. Bueno, suposo que Josep, després de l'autor, serà el que ens explicarà alguna de les característiques que ella pugui detectar a l'hora d'escriure. I de Josep com a autor el que puc dir és que som paisatge vital de sempre. Ens coneixem en una escola junts, vam fer batxillerat junts, vam fer un munt de coses, fins inclús quasi ens vam examinar junts els dos mútuament un examen de l'Espanya seca i l'Espanya húmeda. Estàvem intentant veure què volia dir aquesta cosa, al final, doncs que plou o no plou. No cal que te planteges res més. El batxiller de segon, quan estava allò de la geografia, que si l'Espanya húmeda i l'Espanya seca tota la nit parlant els dos, que el dia sí que teníem examen. I bueno, al final, doncs plou Espanya húmeda, no plou Espanya seca. No té cal més volta. És una persona que jo crec de Josep que ha fet, pot ser faena, ha fet ofici, vull dir, s'ha fet professional d'allò que realment a ell el motivava. Tenim una cosa publicada, hi ha una publicació de 1970, que teníem 15 anys els dos, en la que apareixem, ell va publicar una cosa i una altra, jo, com sempre, divagant, així cavallant, i ella parlava de cine, de música, de teatre, i asseguro que des d'aquella, és curiós, vull dir, 50 anys després quasi, ha seguit mantenint aquesta línia. Ha sigut una persona que crec que has fet el que has volgut, no? O sigui, que ens ho explicaràs, però als 15 anys apareixia que anaves per ahí i has aconseguit fer el que realment volies. Respecte al llibre en concret, jo veig que és molt la línia de Josep. És una persona molt neutra, molt equilibrada, no fica més el peu del que ha de ficar. Quan hi ha algú compromès, dice que siga el protagonista el que ho diga, en mayúscules i entrecomillat per a que diga. Això és cosa de Manolo. I que efectivament suposo que és així, no? Vull dir, crec que és d'aquesta manera. És un tipus de treball molt científic, molt de professor de literatura i que per cert també una de les coses quan vaig preguntar a Josep, de dir, tu al llarg de tots aquests anys, després de tants anys de professor, has de treballar de professor de literatura a l'institut, i diu, sí, efectivament, el que a mi més m'ha omplit ha sigut donar classes de literatura. Vull dir que per això penso que una miqueta el que estem fent avui així no és més que una mostra més del que estàs fent. Vull dir que ha sigut la teva professió i possiblement una educació. Bé, ja sense més preàmbuls, el senyor Pradilla m'ha donat a mi l'oportunitat de fer un poc el que modere, si voleu. El que podríem fer seria, en principi, li passarem la paraula a Josep, que explica un poc el llibre, Manolo també ens ho contarà, i després podria haver un torn de preguntes, que si algú vol fer alguna pregunta, al millor el llibre en concret no ho sé perquè s'ha distribuït ja, està a la venda? Sí. Doncs és possible que hi hagi gent que ja la conega. Si voleu fer alguna pregunta concreta del llibre, i si no, d'algun altre tema en el que Manolo és versat perquè té tema per tot. Vinga, doncs senyor Josep, si no et vam començar tu si vols un poquet. Bé, moltes gràcies a tots per vindre, moltes gràcies Joan per les teves paraules. Bé, crec que ja s'ha parlat molt de Manuel Milián, no fa falta, no necessita massa presentació, ja s'hi ha de dedicar-lo, perquè com s'ha dit, des de fa molts anys ens ha visitat regularment per a donar conferències de diversos temes propiciades sempre pel seu amic l'enyorat Teudo Sangüesa. En el transcurs d'aquestes xerrades, algunes de les quals vaig assistir, vaig anar descobrint el personatge. Em va cridar sempre l'atenció que era una persona molt ben informada. Recordo, per exemple, una conferència que va donar a la Penya Setrill en els moments d'eufòria de la bombolla immobiliària, on es va dir que tot allò esclataria prompte i que només quedaria entre els bancs. Allò que a molts ens va semblar una mica exagerat, dissortadament es va complir. Teudo Sangüesa el va definir alguna vegada com un conservador heterodox i, sens dubte, tenia tota la raó. Ficarem alguns exemples, per exemple, en el tema de la llengua.
una part majoritària de la dreta d'aquest país ha estat en contra del català amb totes les seves forces. Sense anar més lluny, podem recordar el recent i vergonyós espectacle d'un tal Rafael Hernando, que en el Congrés del PP de Castelló feia mofa del cognom del president de la Generalitat Valenciana. Manuel Milián, per contra, ha estat sempre un ferm defensor de la nostra llengua i la nostra cultura, sent incomprès sovint per molts dels seus excorreligionaris. La setmana passada escoltava a Catalunya Ràdio una entrevista que Mónica Terribas li feia al senyor Javier García Albiol, president del PP de Catalunya, i en un moment donat aquest li va dir: ja sé que això que li diré no agradarà als seus oients perquè tots són independentistes. Jo no sé si tots els oients de la senyora Terribas són independentistes. El que sí que hi ha clarament actualment és una tendència a que la gent escoltem cada vegada més allò que volem sentir. Rarament un oient de Catalunya Ràdio escolta la COPE, o un lector de l'Ara o del Punt Avui, llegeix El Mundo, l'ABC o El País. Joan Fuster escrivia en un article fa molts anys: a mi em fa por la gent d'un sol llibre o d'un sol diari, aquells que no llegeixen més que el que els reconforten els propis, aquells que no llegeixen més que el que els reconforten els propis prejudicis. Són els fanàtics. No és el cas de Manuel Milián. Les vegades que l'he anat trobant sempre l'he vist carregat en diversos diaris. Però, sobretot, en la seva etapa actual de tertulià i columnista, el podem escoltar o llegir en mitjans ben diversos. Catalunya Ràdio, TV3, 8TV, la cadena SER, El Punt Avui o El Mundo. I això ens porta a una altra característica seva, l'interès que ha tingut sempre d'establir ponts entre gent de pensament diferent, sense renunciar a les seues idees que sempre defensa de manera vehement. Entre les seues amistats ha comptat amb persones tan diverses com Manuel Fraga, Josep Tarradellas, Jordi Pujol o Ximo Puig. Se'l pot definir, sobretot, com un home de diàleg, un home de concòrdia i un home d'establir ponts. És per tot això que em va fer molta il·lusió fer aquest llibre que vaig rebre l'encàrrec d'Onada Edicions. I ara parlarem una miqueta del llibre. El llibre consta de diversos apartats. Comença pels seus primers anys de vida, primer a Forcall, on va néixer, i després a Morella, on va créixer. Ací trobarem la història dels seus avis materns. Tomasa i Joan Baptista són dos personatges que, com he dit alguna vegada, donen per a una novel·la. Després hi ha una part molt impressionant, que és la tragèdia de la Guerra Civil, que afecta de manera molt directa a la seva família. L'avi Joan Baptista va estar a la presó durant l'època 2 anys. Tenia una filla que anava a veure'l a la presó de Castelló, i un dia li van comunicar que havien afusellat el seu pare. Això no era veritat, però ella no ho sabia, no ho va saber, i va tenir un disgust tan gran que va morir al cap de pocs dies. Posteriorment, el germà de l'avi, quan va acabar la guerra, el germà de l'avi, que havia sigut del Partit Comunista de Forcall, va ser afusellat. El seu oncle Manuel Milián Boix, el conegut historiador, també va haver de passar la guerra amagat a les golfes de casa per a que no el mataren, mentre que el seu pare li va tocar fer la guerra en el bàndol republicà. Tot això ha condicionat molt la seva vida i per això ha sigut, com hem dit abans, un home de diàleg i d'establir ponts. Després va haver de créixer amb l'absència de la seva mare perquè el seu pare, en tornar de la guerra, tenia una malaltia i els metges, quan ell va néixer, van recomanar que no estigués a prop de son pare per a que no el pegara. Doncs la seva educació va anar a càrrec de la seva àvia paterna i del seu oncle, mossèn Manuel Milián Boix. Un altre fet que se conta en el llibre que va marcar molt la seva vida és que Manuel Milián Boix va estar destinat com a capellà al Perelló.
I això va ser també un canvi de passar d'una societat conservadora, carlista, a una societat més d'esquerres. Allí el seu oncle va fer molta feina i el seu millor amic al poble era precisament un mestre d'esquerres represaliat en la postguerra. Això de la unió d'estos mons també va ser una cosa molt important en la seva formació. Després va ingressar al Seminari de Tortosa. El Seminari de Tortosa va estar 10 anys, allí va assolir una formació molt important que el va marcar també posteriorment i si llegiu el llibre veureu la seva sortida accidentada del seminari. Als 20 anys, ja quan deixa el seminari, se'n va estudiar a la Universitat de Barcelona i allí ja entra en contacte en el món del periodisme, entra a col·laborar en el Noticiero Universal i allí coneix una persona que també és molt important en la seva carrera, que era el director en aquell moment del Noticiero Universal, José María Hernández Pardos. Per mig d'ell entra en contacte amb dos empresaris importants en aquell moment, Eduardo Tarragona i Félix Estrada, que segurament molts recordarem les seues empreses, Mobles Tarragona i Mobles La Fàbrica. També, i això li permet conèixer el món empresarial de Barcelona. Després també entra a formar part del foment del treball nacional. Posteriorment coneix una persona que seria molt important també en la seva vida, que és Manuel Fraga. Amb Manuel Fraga comença una col·laboració política, primer en diverses associacions com Àgora, Gotsa i després en Reforma Democràtica de Catalunya i Reforma Democràtica Espanyola, que posteriorment donaria pas a la fundació de lo que en aquell moment era Aliança Popular i actualment el Partit Popular. En el llibre trobarem també una anàlisi molt interessant de la caiguda del comunisme, que ell viu des de diversos punts d'observació privilegiats. Per una banda, en el Vaticà, on coneix i tracta el papa Joan Pau II, després des de Washington, on també té contacte amb diverses persones de l'administració de Ronald Reagan i finalment ja sent diputat des de Moscou, on té ocasió de conèixer a Gorbachev i a Putin. Un altre dels capítols del llibre parla del retorn de Josep Tarradellas a Espanya i també el paper que ell va jugar en el retorn del president de la Generalitat. També una altra de les coses que es conten en el llibre és el paper que juga Foment del Treball Nacional en les primeres eleccions al Parlament de Catalunya. En aquell moment l'esquerra era hegemònica a Catalunya, sobretot el PSUV, i el Foment del Treball Nacional aposta per apoyar a Jordi Pujol i bé, això per sorpresa en aquell moment va guanyar les eleccions de Jordi Pujol. Un altre dels punts que hi ha al llibre és el pacte del Majestic, que si recorden és el pacte que fa José María Aznar i Jordi Pujol, que porta a José María Aznar a la Moncloa. Un altre apartat del llibre és el seu pas pel món del periodisme, primer en el Noticiero Universal, com hem dit, posteriorment en el Diari de Barcelona, en el Telexpress, i també podrem veure el seu paper important en la fundació del diari El País, on en algun moment va arribar a ser un accionista molt important, i veurem que també que El País la idea primera del País no és la que va arribar a ser després. Finalment s'aborda el seu pensament polític i acaba el llibre amb un emotiu testament vital.
També hi ha la segona part del llibre, és un fantàstic àlbum fotogràfic on el veurem amb diverses persones amb les que ha anat tractant al llarg de la vida i també hi ha un àlbum on fa un recorregut pels dos pobles, per Forcall i per Morella, per tots els seus espais més estimats. Les fotografies de Forcall i Morella, una d'elles, la que està a la portada, estan fetes per una fotògrafa polaca que es diu Kamila Szymanska. És un nom molt complex, efectivament. Bé, com ja ha dit abans Miquel Àngel, el llibre té únicament 50 pàgines i per això... 70? O 70, però de text 50. De text 50, sí. I per això diem que és un esbós biogràfic. Cada un dels apartats, sens dubte, donaria per a un llibre i això desitgem. Al final, en el seu testament vital, parla de que vol retirar-se a Morella per dedicar-se a escriure i desitgem que, en fi, que escriga, perquè ja dic que cada un d'aquests apartats dona per a un llibre. I això és tot el que tenia que dir jo i moltes gràcies a tots per vindre. No parlaré poc, sinó que contestaré el que me pregunteu i des de l'ho aclararé tot el que vull. Però sí que vull fer una petita introducció. En primer lloc, gràcies a tots per vindre, i tantes vegades que ens hem trobat aquí a Benicarló, tants amics, malauradament molts ja desapareguts, perquè és una catarata de morts, que a mi me té molt afectat. Acabo d'enterrar 3 persones de grandíssima estima i entre ells la persona que a mi m'ha financiat el 50% del que he fet a la vida. Jo sense el banquer Santa Creu no hauria pogut fer ni la quarta part del que hi ha en aquesta biografia. Per tant, va ser fa 15 dies que el vam enterrar i jo ho vaig sentir molt perquè surt en veu la meva butxaca, ho he de dir sincerament. I la butxaca del senyor Fraga, i la butxaca del Partit Popular, i el desagraïment absolut del miserable Partit Popular que tenim avui dia. Ho dic amb tota crudesa, ho vaig dir al funeral. Allà estaven les cadires buides en primera fila de les que haurien d'estar allí sentats, donant les gràcies o pregant per l'ànima de Santa Creu. Perquè gràcies als seus molts milions, si jo digués que Santa Creu va invertir perquè sortigués el Partit Popular entre 500 i 1.000 milions de pessetes, no exagero, a canvi de res. A canvi de res. Jo dic pels lladres que ara s'estan apareixent en l'epidermis de la política espanyola i molts del Partit Popular, si no en compte dels que van fundar què pensaven i com eren i com us jugaven tot, alguns fa fortuna, amb Santa Creu per una causa noble. Dit això, a mi el que m'agrada de la col·lecció o de la idea de l'editorial és precisament el concepte que té, la vella i l'Arcabònia. Mireu, nosaltres som gent d'un fill d'una terra molt particular. Jo dic sempre que el millor que té el País Valencià és aquesta terra. El més rigorós intel·lectualment parlant del País Valencià és aquesta terra. Però cada una de les personalitats més fortes i a contracorrent és aquesta terra, no us enganyeu. I això asseguro que en algun moment ha pogut brillar en la història de València, en algun moment, però que ha sigut clau en moments definitius. Jo us podria parlar de 3 moments històrics de l'avui comunitat valenciana. A mi m'agrada més el terme Reina de València, el País Valencià, perquè és més rigorós. I sempre hi ha hagut gent d'esta terra que ha fet les castanys del foc. En el segle XV, València era un lío, hi havia uns problemes tremendos amb la reina Leonor de Castilla, la dona del rei Pere, que volia fraccionar el regne entre els seus diversos fills i feudar les grans ciutats del regne, que serien les ciutats de realengo, les ciutats reals. Bé, doncs hi va haver una conjunta de la Generalitat Valenciana en aquella època, la Junta de Governants de València, que van dir això no ho podem consentir. I van tenir que afrontar el rei i desafiar el rei perquè diguem stop a la reina i el rei no es fracciona. I qui va ser l'elegit? El morellà Francesc de Vinater.
un home molt dur, molt seriós, un gran creient, que abans d'enfrontar-se al rei va anar a la catedral de València, va congregar, va comulgar, era el jurat en cap de la ciutat de València. I se'n va anar perquè ell sabia que li costava la vida. Es va plantar davant del rei i, a diferència del Cid, que es va fer la cura de Santa Gadea, entonces, si no recordeu, al fons, si no recordo, al fons, el Vinatea va dir jo aquí me la jugo i per tant si em vaig encarar amb el rei probablement me mataran. I es va presentar i va dir al rei que no toleraven el fraccionament del regne i que evidentment en nom dels seus companys del govern de València ell dia que de cap manera ho acceptarien. La reina ràpidament va dir que hi havia de tallar el coll perquè era un repte a la realesa. Era suma autoritat entre els conceptes, en aquell moment el rei era l'enviat de Déu. Tot això va acabar com que el rei Pere, molt sabiament, li va dir tu a Castella pots fer el que creus convenient, nosaltres aquí som molt respetuosos dels nostres vassalls i ells tenen el que de parlar i jo tinc l'obligació d'escoltar. I no va passar res, i no va haver fraccionament del regne i no va matar a Vinatea. Aquesta és una història apassionant que algun dia mereixeria una bona obra literària. I el meu oncle, i aquest és el principi una mica de tot el que surt i llega dient, el meu oncle a mi me la va contar perquè va dedicar part de la seva investigació a aquesta figura que era desconeguda. I ell la va aixecar i a partir dels seus estudis van aparèixer totes les realitats que hi havia detrás de la figura fantàstica de Francesc de Vinatea, que és el senyor que veureu a la plaça abans del Caudillo, ara de la ciutat de València, o plaça de l'Ajuntament, al pedestal on està el Caudillo a cavall, allí hi ha ara un que es diuen el frare. Aquest el frare és Francesc de Vinatea, el Morellà. Ve després la famosa batalla social de les Germanies i torna a tremolar una altra vegada el regne de València perquè es va fraccionar. La revolució social de les Germanies, la reivindicació i la gent del nord, nosaltres, no estaven d'acord. No estaven d'acord, aquí hi ha gent, jo no vull discutir les idees, aquí hi ha gent molt ferma en principis, molt monàrquica, molt fidels al rei i no estaven d'acord. I clar, els valencians van vindre aquí comissionats, van anar a Morella, van tenir un parell de dies de discussions a l'Ajuntament, amb la gent del poble, la gent del poble va dir que no entraven a les Germanies. I algú va avisar que marxaren de pressa per la nit, perquè es pelarien al dia següent. I els tres comissionats, entre el Xorolla, personatge important de les Germanies, fugen de Morella, baixen a Sant Mateu, i a Sant Mateu es pelen. Què va passar? Que evidentment va haver una explosió en València, una explosió gran, d'indignitat, d'indignació, i van voler arrasar tot el que era el castellanisme imperant en l'època, i quan anaven, semblava ser, a dominar el cap del regne, van baixar els terços de Morella, amb Ciurana de Quadres, el general Ciurana de Quadres, que estaven tan bojos aquests morellans que van anar a la conquista d'Oran, van fretar un vaixell i van anar a Morella en el Vinibú, que s'havia d'anar. Es van fotre al mar, suposo que el Vinaròs, i a la conquista d'Oran, i van anar, van conquistar i van tornar. O sigui, perquè jo, el gènere de gent que eren nosaltres en aquella època. Però bé, en aquell moment baixen els terços de Morella i els d'Onda, i en segon fan una sola espasa i liquiden completament a les Germanies. Els canons que portaven els germanats, quan viveu a Morella, escolteu les campanes de l'església, són els canons de les Germanies. Estan fosos, convertits en campanes. Hi ha una inscripció a la volta que diu que són els canons a les Germanies guanyats. Aleshores, és el segon moment. Evidentment, en aquell moment, els morellans van tenir que desaparèixer de València. El rector de València era un morellà, era un doctor Segura. I el doctor Segura tenia que sortir per cames perquè anaven a pelar-los. I clar, hi ha un carrer dedicat als morellans, prop de les Torres Serrano, que és la memòria dels morellans quan tenien que fotre el camp. Però clar, quan dic els morellans, jo dic els morellans perquè eren de Morella, però això no vol dir que sigui específicament dit de les muralles, vol dir que és l'esperit d'esta terra, un esperit comú. De fet, Victoriano ja deia, en l'antiguitat, ja deia que eren braus, eren els beribaraces, serien homus diem en aquella època, des de la primera romania. Resulta que eren braus vices ad ferarum, diu textualment el text llatí, igual que les fieres. I perquè eren igual que les fieres, i eren gent valenta i decidida,
Per això Cèsar i Pompeio, en les guerres civils gregues i romanes, van venir a aquestes terres a buscar soldats. Van venir en els seus exèrcits, van agafar gent de les nostres terres i es van emportar a les guerres de França, etc. Tot això configura una personalitat molt gran. I a mi m'agrada molt la idea que vosaltres heu tingut, perquè realment això està en el mes. I això configura la quinta província, la famosa quinta província que diuen els catalans. És tot el Vall de l'Ebre, les muntanyes dels Ports i tota aquesta part de la ribera mediterrània que arribava fins a Sagunt, que és la demarcació antiga de la diòcesi de Tortosa, fins a la frontera que era Nules. Per què dic això? Perquè, mireu, em va educar un home, un historiador fora de sèrie, un home d'un rigor científic extraordinari, i a mi jo li dic amb ell tot. El meu oncle, Mossèn Manuel Milian Boix, acadèmic de 4 acadèmies. Mossèn Milian, que va morir fa uns anys, fa 25 anys o 26, i que va treballar 25 anys en Roma al Vaticà, a l'Arxiu Vaticà, a mi em va imbuir una cosa molt clara. Esta terra nostra és distinta. És distinta, molt distinta, em deia ell. I el dia que va més tràgic de la seva vida, i Pepe Montferrer ho ha publicat en un dels seus estudis, el dia més tràgic de la vida de Montbrió va ser el dia que el Vaticà va acceptar la divisió de la diòcesi. Ho va considerar una traïció a la història, una traïció a la cultura, una traïció a la llengua, una traïció a lo que era la quinta província. Per tant, tot el que feu en aquest sentit, jo soc el primer en jugar simplement per la memòria del mon oncle. El mon oncle aquell dia es va esfonsar, va dir no hi ha dret que es trenqui la història d'aquesta manera. Perquè som una unitat. Castelló, el sud de Tarragona, les riberes de Lleida i l'Erda i l'Ercabònia ve d'aquí. No ens ve de Castelló ni ve de València, i l'Ercabònia ens ve de Lleida, del Vall de l'Ebre. Tot això és una unitat que els romans van respectar i que l'Església va emplaçar una diòcesi sobre la província romana de la l'Ercabònia, que eren els originals, creadors d'aquestes terres i els primers pobladors. Per tant, aquest és un tema per mi fundamental, i per això aquesta cosa ja tot orgullós jo m'apunto perquè crec sincerament que és una gran reivindicació que hem de fer. I l'última aportació que ha fet a aquesta terra, ahir us diu, el Lió de València, l'escàndol del PP, la corrupció, i aquí s'elegeix per buscar un pacte d'enteniment amb un govern d'esquerres, amb Morellat, si no pots. Són casualitats de la vida? Jo no sé. Jo crec en el determinisme de la història. I, per tant, no hi ha res casual en la història. A vegades hi ha casualitats, però hi ha una dinàmica històrica, hi ha una consciència dels pobres. Jo deia a la presentació de la biografia de Carlos Santos, vaig dir, és que els homes són el sistema sanguini dels pobres, són les venes dels pobres. Els pobres a vegades diuen o fan allò que algunes persones encarnen física, psíquica i espiritualment la cultura de la gent. Per això hi ha gent que se juga la vida pel poble, per la terra. I hi ha altres que ho miren amb un recel i escèptic i diuen, aquest està borratxo. La història de la fam és que estan borratxos. Aquesta gent. I per tant, aixecar les venes de la gent és fonamental perquè la gent tingui consciència del que és la pròpia identitat. I aquesta és la primera reflexió. I la segona és l'estació tèrmini. Hem arribat un moment en la nostra història en què, clar, estem vivint moltes coses. Estem vivint moltes coses, paradoxals moltes d'elles, confuses en les altres. Jo crec que estem vivint un final d'una època brutal. I jo, que a mi m'agrada molt remetre a la història, per això m'he dedicat i per això m'he format un motiu, jo me'n vaig per la història antiga. Si algú vol dependre del que passa avui dia, el que pot passar, que vagi a estudiar Grècia i Roma. I no dic cap bestiesa. Que vagi a estudiar Grècia i Roma i s'ho trobarà. Jo, per exemple, soc un gran admirador de Ciceró. I cada dia que passa, més encara. I no pel tractat de Senectute, sobre la bellesa, no la bellesa física, sinó la bellesa. No sobre això, que també, sinó sobre el concepte moral de la política d'un senyor que va lluitar pels valors de la república, i quan van trair els valors de la república
el fill adoptiu de César, César Augusto, que va crear l'imperi, ell va dir, jo no jugo en això perquè això no és democràcia. I naturalment, el César Augusto va intentar denodadament que el senador, és a dir, Cícero, acceptara el canvi de règim. I l'altre va dir, no ho acceptaré. I era l'home més autoritat. Era, com es diria, a l'origen, tribuno de la plebe. I el primer tractat que hi ha de veritat, de politologia, de com s'ha de fer l'estratègia en la política, l'escriu el seu germà, el germà de Marco Tulio Cicerón, el germà. El germà Cícero explica en un tractat bellíssim, de 70 pàgines, com s'ha de fer per una campanya electoral per ser elegit. O sigui, abans que Maquiavel, abans que tota la literatura, que després han perdut el germà de Cícero. I Cícero practica la democràcia en la plenitud. I quan veu que li han traït, que a César l'assassinen, el seu fill diu, tu poc, fill mi, i es troben la punyalada. El fill mi era César Augusto perquè estava bruto, que el considerava el seu fill. I el maten, i en aquell moment Cícero diu que això ja no és jugo. I Cícero se'n va, perquè a Roma ja no pot aguantar, l'emperador no el pot construir, que ell se quedi, perquè és l'home del gran prestigi moral de l'imperi, i ell se'n va a l'exili. I jo vos recomano que llegiu un dels llibres, un capítol soberbi, però soberbi, d'Stefan Zweig, en el seu llibre Momentos estelares de la humanitat. Ahí trobareu el capítol sobre l'exili i final de la vida de Cícero, que és verdaderament meravellós. I en aquest capítol, Stefan Zweig interpreta com jo no he vist ningú més la psicologia dels personatges, perquè té que s'ha assombrat quan escriu en la seva biografia a Erasmo de Rotterdam, és que sempre està menjant dintre de l'estómac d'ell i parlant dintre de la seva boca, etc. Que és assombrat de la percepció psicològica d'aquest geni de la literatura, per mi, dels escriptors més grans que ha donat el segle XX. Quan ell fa aquest capítol de Cícero, te poses cas de gallina, perquè clar, la pell de gallina quan tu veus que el Cícero se manté i li envia emissaris dels reis, i un altre emissari, i l'emperador. I ell diu que no, i que no, que ell és un home del poble, que ell és un home de la república, que ell no té els principis democràtics i que ell no passa per aquí. I al final, quan l'emperador ja no l'ha pogut tombar, envia uns emissaris i l'assassinen. Bé, jo no és que vull ser assassinat, però té alguna que veure en el testament aquest final. Jo porto molts desenganys. Jo he comptat de la meva vida un 40%. Un 40%. I el resto dels 60 no m'he atrevit a comptar-ho perquè faria molt de mal a molta gent. I no he volgut fer mal a ningú. Però clar, hi ha moments que dius, això no hi ha dret. Això no hi ha dret. I jo estic vivint en el moment que això no hi ha dret. I si algú va sentir el debat de l'estat de la tele i el debat de moció de censura al Parlament el dimecres, vaig estar 4 hores i mitja amb Pepa Bueno en la SER comentant des del Congrés el debat. I vaig fer descàrregues duríssimes contra Mariano Rajoy, en directe. I esta setmana publicaron un article El Mundo, que vaig fer ahir, on jo poso alguna confidència de fracàs sobre Mariano Rajoy i sobre la força al Partit Popular. Jo tenia cada mes més o menys, un dinar a soles en Santiago de Compostela, en un restaurant que es deia el Vilas Viejo, que ara ha desaparegut, on per cert vaig viure l'11 de setembre en directe, al costat de Fraga, i els dos assombrats veient a la televisió, en aquell restaurant, tot el que estava passant a Nova York. Bé, doncs, en aquelles confessions, que algun dia les publicaré, de Fraga, en aquelles confessions me deia coses com Mariano Rajoy nunca será mi sucesor. Y miren el argumento. Porque siendo gallego no habla gallego y no gana las elecciones ni en su pueblo. Frase mortal de Fraga. 2 vegades ho va dir. I està en els llibres Ponts Trencats, que està citat textualment, però és que ara dic més. Ara dic més, en aquest article. Ara dic, cuando veo lo que ocurre, casi me apeno de que, siendo ministro de Información y Turismo, metí en la cárcel a un interventor del ministerio porque no me supo justificar 21.000 pesetas.
I aquí tinc els esquemes de franquistes i no franquistes. Jo que se m'ha donat molts disgustos quan sortia Franco a la pantalla i armava la protesta juvenil i mon tio i mon pare, mon tio alguna vegada se va aixecar de la taula i se m'ha dormit, per no sentir-me. El que m'havia pràcticament espiritual i intel·lectualment parit. I la meva mare plorant. Llavors què vull dir amb això? Que els ponts són imprescindibles i que el rigor ha de ser permanent. Perquè si no hi ha rigor i disciplina i ètica en la política, se podrà eixir. És el que estem vivint. Això que aquí acabo, en aquesta referència a Ciceró, jo crec que ha arribat un moment en què, potser, el 60% de les coses les hauré de contar. I avui contaré una que no he contat mai. Mai. Un dia a Washington m'inviten a dinar un dissabte unes persones del Departament d'Estat. Jo vaig a dinar amb 3 persones. Vaig a dinar amb ells i me conten que, bueno, que ja saben que jo he estudiat tot el tema de la Revolució Centroamericana, que tinc molta informació i molta documentació, efectivament, perquè he estudiat a fons la Revolució Centroamericana. Nicaragua, El Salvador, etc. Tant és així que m'han volgut fitxar i enviar-me durant un any en el terreny perquè farà un segon informe a partir de l'experiència directa de lo que allà està passant. I vaig dir que no. Vaig dir que estimava molt la meva vida i que no m'ajudava. I em pagaven molt bé. Però en aquell dinar jo vaig començar a fer una sèrie de reflexions. Dic, jo he vist això, he vist això, he vist això, i això. I vostès no s'han donat compte d'això. I l'estan besant per aquí, per aquí, per aquí, per aquí. Em va dir, per exemple, hi ha un senyor que es diu Eden Pastora, oi que tots el coneixeu? Comandant Tefero. Dic, el senyor comandant Tefero, Eden Pastora, és un ser primari. És un ser que viu o vivia en Costa Rica, que tenia un negoci de la pesca de tiburons, i aquell negoci de la pesca de tiburons a ell donava per mantindre a una àmplia, multiplicada família perquè tenia 14 fills de diverses dones. Ara, això sí, aquí portava, com jo, porto res de la Llevant, que no vaig posar el dia que me van fer diputat l'any 89, vaig dir que hasta la mort no el trauria mai. Jo vaig dir, senyors, si vostès em donen compte de la personalitat d'aquest tio i la seva psicologia, aquest home és tan fals en la revolució nicaragüense. Perquè és un home molt creient. És un home que s'ha incorporat a la revolució perquè el necessitaven, perquè era molt valent. I l'han posat un substitut a portar-li el negoci perquè pugui alimentar els 14 fills i les dones, les mares. I la casualitat de la vida. El senyor que substituïa a Eden Pastora en el negoci era un grandíssim amic meu, que vaig trobar-me en una església el diumenge en Washington, que és nada menys que el cunyat del president de Nicaragua, el cunyat del senyor actual president. Fíjense vostès, jo tenia informació directa a través d'aquest. Jo tenia informació a través de la documentació que es maneja del Departament d'Estat. Jo tenia informació a través de tota la premsa que es publicava en Centroamèrica i que a mi me facilitaven en fotocopis les pàgines que jo demanava a la biblioteca del Congrés. Jo tenia molt clar l'escenari. Vaig dir, vostès s'equivoquen. Aquest home no és comunista. Aquest home no és revolucionari pròpiament entès com ells entenen els sandinistes de la revolució. Aquest home és un home afegit i utilitzat i manipulat. I aquest home, si algú el convenç, pegarà el salt a la trama. Jo vaig explicar les raons, la seva psicologia, el que jo veia. Al cap de 3, 4, 5 mesos, me'n recordo, estava en París, compro el Le Monde i a la portada la transsubstanciació revolucionària de l'Eden Pastora. Em vaig quedar veient visions. Van fer exactament el que jo vaig dir. Jo els vaig dir, jo l'agafaria, la deportaria a Miami, l'amagaria en un hotel, convocaria la premsa de tot el món, 200 periodistes de tot el món, i quan estigueren tots convocats en un saló, apareixeria jo amb Eden Pastora i diria, aquí tindrà l'héroe de la revolució nicaragüense. Faig les preguntes corresponents. I entonces Eden Pastora se despullaria i tal. Aquesta va ser la idea que us vaig donar.
no va ser a Miami, va ser a Los Angeles. I van fer exactament això. Van portar els periodistes a un hotel, a aquell hotel van reunir 200 periodistes d'arreu del món, va aparèixer l'en Pastora i va soltar el mea culpa i va fer la recriminació de l'ús que feien de la revolució els seus companys revolucionaris. Jo no conec l'en Pastora, l'he trobat 2 vegades en Madrid en un restaurant, a la taula del costat, i les 2 vegades no he hagut ni saludar-lo. He estat tentat a dir-li, Eren, quieres que t'expliqui la història? No ho he fet. Fets com aquest li podria contar-ne un fotimer. Per què? Perquè això t'ho va passar per tu. Perquè la història, a mi ho vaig veure en Fraga i ho vaig veure sobretot en Tarradellas. Tarradellas és un pou d'història. La història, de veritat, se manté aquí dintre. I la que se subministra als papers a vegades és parcial. En un parlaré de la intrahistòria. La clau de la història és la intrahistòria. I això és el que jo crec que en algun moment s'haurà de fer. El dimecres passat jo vaig estar dinant amb el tinent general Calderón, gran amic meu, el fundador del CSIC, i durant tants anys director del Servei d'Intel·ligència espanyol. Era el president de Gutiérrez Mellado, és el que es va emportar, però és que aquest senyor va estar treballant jo amb ell i amb mi durant 3 anys en Goza, creant l'estructura de la transició. I allí va haver un pont molt gran. Allí estava Nicolás Franco, Pascual de Povil, nebot del dictador, a les reunions. Allí estava el meu amic Ramon Tamames, membre del Comitè Central del Partit Comunista. Allí estava Fernández Ordóñez. Allí estava Leopoldo Carlos Sotelo. Allí érem unes 75 persones, el nucli érem 10 o 12 persones, però l'Aureol eren 75 persones que es reunien en comissions diverses a planificar la transició. I d'allí va sortir un llibre que es diu El Libro Blanco de la Reforma Democràtica, que són les bases doctrinals de la transició. D'allí va sortir un document que es deia los primeros 100 días de gobierno, que tenia 90 pàgines, i que aquest document se va tancar el 14 de juliol del 75 per l'ambaixada d'Espanya en Londres, regida per Fraga, que érem a la taula durant 2 dies, i érem unes 10 persones. I aquell document el va portar Fraga al rei, al mes de juliol, i el va entregar al 75, i el rei va agafar la base d'aquell document, més tot el que va portar Fernández Ordóñez i Fernández Miranda, des del punt de vista d'estricte dret comparat, i va sortir la transició d'ahir. Coses que se'n poden muntar. I l'altre dia, el general Calderón me diu una frase que m'ha deixat parat. Diu, mira Manolo, tengo 86 años, está casi seco. Dice, ahora mismo no te veo. Estarem a 3 pams de la del front. Ahora mismo la cara tuya, los perfiles de tu rostro no los veo. La voz te la identifico perfectamente. Dice, pero lo que tengo yo es la memoria. Si tengo demasiada memoria. Dice, ¿y cuántas veces me pesa, me duele la memoria? Bueno, aquest és el tema. Aquest és el tema. És a dir, passen moltes coses que tenen explicació. Passen moltes coses que ningú no dona l'explicació. Per les raons que siguin. Jo no vull ni criticar ni atacar, però passen moltes coses que no s'han donat l'explicació. I que si la gent veiés l'explicació causal, entendria perfectament el que està passant en molts casos. Però, això que és un anàlisi de perspectiva històrica recent, això va dintre d'un marc històric que és el marc de referència general. I el marc de referència general és que quan vam fer la transició, i ara fa 40 anys, quan vam fer la transició, és certament teníem uns punts molt clars i unes referències molt clares i uns ponts molt clars. Jo connectava en Pablo Castellano, en Ramon Tamames, en unes sessions del Partit Comunista. Me reunia a casa d'ells, a casa meva, etc. Però és que hi havia més gent que feia aquests ponts. Per exemple, gent del nostre equip, Antonio Cortina, s'anava a París i s'entrevistava amb Santiago Carrillo. O Nicolás Franco, Pascual de Povil, nebot del generalíssimo Franco, s'anava a París i sopava amb Santiago Carrillo. I aquesta és la transició, que no s'explica. O els militars dient, Tarradellas té que tornar, perquè és un home serio, quan hi havia un interdicte en la transició que deia que ningú que havia tingut poder real en la república podia tornar a recuperar poder. No, podia tornar sí, però recuperar poder no. I fixeu-se que Santiago Carrillo va tornar i no va tocar poder, va tocar sí, va estar a les Corts, a Passonaria va estar a les Corts, el meu amic Rafael Alberti va estar a les Corts, però no va tocar poder.
i ningú va tornar a poder. Menys Tarradellas. Tarradellas era el president de la Generalitat en l'exili, arrastrant la legitimitat històrica, i va tornar a Catalunya i li van restituir la Generalitat, perquè era la condició sine qua non. I d'ells que podria fer un llibre llarguíssim, perquè són tantes hores, tants dies i tants mesos en l'exili al costat d'ell, a Saint-Martin-le-Beau o en París, etc., que podria revelar molta cosa perquè ja anirà sortint de la de la transició i la història de Tarradellas. Però fixeu-se bé una cosa, Tarradellas torna i Tarradellas diu que no se repeteixin els fets d'octubre. I això a mi m'ho clava al cervell dies, vegades, multiplicitat de vegades, mai més miliant els fets d'octubre. Els d'octubre eren els fets de l'any 34, amb una bogeria de companys va portar a Catalunya al bord del precipici i tot el govern a la presó, perquè van fer la independència. Jo un dia estic repetint el que Tarradellas deia que mai més repeteixi. Tanco aquí, i després surto dels punts de segur. Això vol dir que no som rigorosos en respecte a la història i que és molt perillós quan un pobre repeteix la història. Tots heu vist el debat, que per mi és molt greu, el debat que s'ha produït aquests dies en el Congrés de Diputats. I ningú d'esta taula i d'esta aula pot dir que havia vist un atac tan directe al rei i a la monarquia com vam sentir en aquest debat, en el Congrés de Diputats. El més greu que havia sentit jo al Congrés de Diputats, a tots els anys de diputat, era la senyora Pilar Rahola, amiga meva, que parlava de la tribuna i deia el ciudadano rei, i tots no sabem parar quan dia el ciudadano rei. Però els atacs de l'altre dia que vau sentir d'Esquerra Republicana o de Podemos no s'havien vist mai. Per tant, toquen les campanes. Atenció que toquen les campanes. Que el Parlament de Navarra, la supermonàrquica Navarra, les guerres carolines en defensa de la legitimitat històrica de la corona, que hagi demanat al Parlament de Navarra un referèndum sobre monarquia o república, jo crec que ho dic tot ja. Per tant, estem ballant damunt d'un precipici amb una corda molt delicada, molt fina. I jo dic que en aquest moment és quan s'ha de tenir més responsabilitat que mai. És en aquest moment. Quan la gent és més responsable, més conscient del que fa. Perquè el temps canvia i el cicle històric està morint. Està morint una època, està naixent una altra. I avui dia tenim ja una fracció generacional en tota Europa claríssima de gent de més de 40 i de gent de menys de 40. I això ja no para ningú. El Brexit és un exemple, França està sent un altre exemple i el que passa a casa nostra és un altre exemple. Aquí hi ha dos Espanyes, però no la dreta i l'esquerra. És de més de 40 i és de menys de 40. I són dues visions radicalment distintes. I són dues cultures diametralment antagòniques. I el que està venint és una cosa que ningú sap per on anirà. I aquest procés d'innovació, l'únic que pot fer a les persones sensates és ser prudents, analitzar el context i una mica fer el seguiment que va fer un home per mi fora de la història, que era Sant Agustí d'Hipona. Quan ell, en la Civitas Dei, ordena el món com ha de ser i les nacions com han de ser per viure en pau i harmonia, amb una visió platònica molt important. Però és que ell feia una cosa més important. Ell interpretava com se derrumbava l'imperi romà i com emergia una nova cultura, civilització i societat. És exactament el que avui dia estem vivint. Per tant, si un llegeix a Sant Agustí, se troben sorpreses contínues, hi ha paràfrasis de Sant Agustí que es poden aplicar al dia d'avui, perfectament. I mireu la diferència de temps i d'èpoques. Aquest és el final de la meva reflexió. Jo crec sincerament que aquest és un tema que val la pena que la gent pensi, que la falta d'un seny és molt important, que les famílies tenen que recuperar el valor dels avis pel seny històric que porten i per l'experiència que arrastren i que la joventut té que reflexionar de que d'avui demà no se van els canvis. Els canvis són progressius i sempre respetuosos. I en aquest moment tenim el perill que algú pensi que d'avui demà se vol fer canvi. I jo crec que això és un gran error, un determinant error històric.